El que veureu a continuació és una paròdia sense ànim de lucre feta per fans. Bola de Drac, Bola de Drac Z, Bola de Drac GT i Bola de Drac Super són propietat de Toei Animation, Selecta Vision al nostre país, Funimation, Fuji TV i Akira Toriyama. Si us plau, compra i dona suport a la sèrie original. D'aquí no res serà l'estrena de Bola de Drac a Bridge i jo me la perdré. Que maca és la lluna. Destrucció, la força de la veritat mai no morirà, no morirà mai, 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 mai. Ahora sí que no m'ho perdré.